El lleó presumit. Saps què, Momo? Em penso que cada dia sóc més maca. No sé si són les meves precioses orelles o aquest coll tan bonic el que em fa ser la girafa més maca de la vall. Rita, ets l'única girafa de la vall, per això ets la més maca. Has vist? Quin lleó més guapo, quina crinera i quins ulls més verds, quines potes i quin culet. Sí, i quins ullals. Hola, lleó! Psst, psst. Hola! A mi segur que em dirà alguna cosa. Hola, lleó! Com va això? Passa totalment de nosaltres. Però és tan guapo que li donaré conversa. Tens una cabellera preciosa, me la deixes tocar? Ja sé que sóc molt guapo. Tinc un pèl perfecte i uns ulls tan macos com el sol. Sóc l'animal més bonic de l'univers. I vosaltres dues, com podeu suportar ser tan raretes? Tu, vaca, ets massa flonja. Tens els ulls molt separats i un nas que és... Bé, no sé com descriure'l. I tu, animal llargarut? On vas amb aquest coll i aquest color tan trist? La veritat és que no m'agrada gens. Caram, Momo, quin lleó més desagradable, oi? Nois, vosaltres penseu que tinc els ulls molt separats i el nas indescriptiblement lleig? Esclar que no, Momo, ets una vaqueta molt maca. Tens uns ulls grossos i preciosos i un nas molt bufó. Per què ens fas aquesta pregunta tan rara? Fa una estona la Rita i jo passejàvem a prop del llac i hem vist un lleó. Era un lleó guapíssim. Tenia una crinera molt bonica i uns ulls com el sol. I unes dents lluents i molt blanques, se les deu raspallar cada dia. Aleshores hem anat a parlar amb ell i la veritat és que passava completament de nosaltres i... de cop i volta ens ha començat a dir que érem molt lletges i que teníem els ulls separats i que jo tenia el coll massa llarg. Aquell lleó era un cregut. Doncs això no està gens bé. Li hem d'ensenyar a aquest lleó maleducat que s'ha de tractar tothom amb respecte i que és molt lleig dir coses desagradables dels altres. Tinc una idea. I si li fem creure que és un lleó lletgíssim? Així aprendrà que no pot anar pel món criticant els altres. I com aconseguirem que es pensi que és molt lleig? Jo tinc una altra idea. Podríem disfressar l'Alfred de lleó i deixar-lo horrible. Sí, som-hi! Perdoneu, companys, però jo no em penso disfressar de res. Au, va, Alfred, fes-ho per nosaltres. Que no em disfresso, he dit. Has quedat perfecte, Alfred. Ara posa't darrere l'aigua. I així, quan el lleó vingui a mirar el seu reflex, es pensarà que és lletgíssim i nosaltres ens amagarem tots perquè no ens vegi. Fem una prova, Alfred. Quan jo em miri a l'aigua, tu te m'acostes. Estàs preparat? 1, 2 i 3. Genial, Alfred! Aquest lleó presumit ara tindrà un bon ensurt. Sóc el lleó més maco de tota la comarca. Que guapo que sóc. Sóc lletgíssim. Sóc guapo, això no pot ser. M'he tornat lleig de cop i volta. Segur que he tingut una al·lucinació. No! Ha sigut genial. Heu vist quina cara que feia el lleó presumit? Milo, mira el pobre lleó, que trist que està. No li hauríem d'explicar la veritat? Som-hi, Momo. Anem a domar el lleó. Hola, senyor lleó. Ja sé que no us caic bé per les coses tan lletges que us he dit.
Jo sempre m'he rigut dels altres, però ara sóc un més. No t'amoïnis, lleó. La veritat és que continua sent igual de guapo que abans. Si no ens creus, torna't a mirar l'aigua. Corre! És que no m'atreveixo. No suportaria tornar a veure aquella carota tan lletja. Vaja, a banda de guapo, resulta que és covard. Va, mira't un altre cop. Continuo sent guapo. Gràcies, noies, m'heu fet molt feliç. Em sap greu tot el que us he dit abans. La veritat és que sou molt bufones. Diria que aquest lleó avui ha pres una bona lliçó. Que tots tenim coses maques. L'Alfred parla poc però diu coses assenyades. En Milo té bones idees. El Talalo és molt espavilat. La Mumu és molt simpàtica. L'Olga és molt guapa. I jo sóc la millor de la colla. La tortugueta! Saps què, Rita? Quan sigui gran vull tenir com a mínim 2 fills. Una vaqueta com jo i un toro com el meu pare. No, espera. M'estimo més tenir 2 vaquetes i un toro. M'agraden més les nenes. Però, esclar, si tinc 2 nenes val més que juguin amb 2 nens, oi? Ja està! Tindré 2 vaquetes i 2 toros. Doncs jo no en vull tenir ni un de fill. No suporto els nadons. Tot el dia ploren i mengen. I, esclar, després d'haver menjat tant no paren de fer allò. Fer què? Sí, Mumu, els nadons es passen tot el dia dormint, menjant i... No t'entenc, Rita. Què et passa? Que et fa mal la gola? A veure, Mumu, tu què fas cada dia? Doncs cada dia em llevo i em rento les dents. Sí, i després? Després em menjo un bon esmorzar. I després? Després jugo amb vosaltres. Sí, i després? Després torno a menjar. Però, Mumu, tu no vas mai al lavabo? Sí, és clar, cada dia. Això volia dir que els nens petits tot el dia hi fan allò. Que fan què? Deixa-ho córrer, Mumu. Me'n vaig a passejar pel camp. Ja, Rita, segur que te'n vas a... fer allò, oi que sí? Mumu! Només era broma. Espera que t'acompanyo. Què mires, Rita? Goita, quina cosa més estranya. No hi veig res d'estrany, només és una pedra. Això no és una pedra, Mumu, és un ou. Un ou de què? Doncs podria ser un ou de serp, o de dinosaure. O de girafa. Les girafes no sortim dels ous, Mumu, som mamífers, igual que les vaques. Ah, escolta, i què en fem d'aquest ou? Deu estar abandonat, oi? Quan et trobes un ou, l'has de deixar estar i no tocar-lo. Només cal esperar que torni la seva mare. Però aquest ou sembla abandonat. Tens raó, Mumu. Val més quan anem a explicar als altres i entre tots decidirem què fem amb aquest ou. Milo! Olga! Talalo! Alfred, veniu tots, de pressa, que us hem d'explicar una cosa increïble. Hem trobat un ou abandonat al mig del camí de pedres. I sabeu de quin animal és, l'ou? No, però és un ou enorme. Jo sí que sé de quin animal és. De què és, Mumu? Estic convençuda que és un ou de vaca. Però les vaques no poneu ous, sou mamífers, Mumu. Ja, això és el que es pensa tothom. Però jo crec que sé el secret ocult. El secret de què? El gran secret de les vaques com jo. Però ja us l'explicaré en un altre moment. Mumu, cada dia costa més entendre't. Anem a veure on és aquest ou abandonat. Mireu, l'ou és aquí. Sembla un ou d'un animal molt petit. Jo diria que és un ou de dinosaure. Impossible! És un ou de vaca. Em
Em sembla que podria ser un ou d'estruç, però no n'estic segur. Per la meva àmplia experiència en el camp de les ciències animals, puc deduir que aquest ou és de... Es mou! Ara ho veureu, en sortirà una vaca. Guaiteu, treu una poteta! Una altra! Quina preciositat! És una cucada, quina cosa més rebonica. Compte! Que ràpida! No la trepiteu! Oh, una tortugueta! Mama. Que bufona! Es pensa que ets la seva mare. Què dius ara? Que no, que t'equivoques. Que jo no sóc la teva mare, vés-te'n més a casa teva. Mama. No em segueixis, que jo no sóc la teva mare. Fora d'aquí, va. Segur que la teva mare arribarà de seguida. Deixa'm tranquil·la. Tu n'ets cosa meva. No em miris així. He dit que no em miris així. Maca, que bufona que ets. Què tens, Vols que et faci un petonet? Vine amb la mama, vine amb la mama. Et diré tuga, m'agraden molt a mi les tortugues. Fes-me un petonet. Ja som un més a la família! Rita. És una vaqueta molt lletja, oi? Quan jo era petita era així de lletja? Momo, que no és una vaca, és una tortuga. Ja deia jo que era força rara. Ara que si t'hi fixes bé, sí que s'assembla una mica a una vaca. Ai. El cuc que es va convertir en papallona. Oh! Bon dia, cuc. Hola, bon dia, cuquet. Potser no m'entén i jo no sé parlar l'idioma dels cucs. Però si li parlo més a poc, potser m'entendrà. Estimat amic cuc, no sé si m'entens o no, però et voldria desitjar bon dia perquè avui fa un dia molt maco i estic molt contenta. I quan estic contenta m'agrada desitjar bon dia als meus amics. Per mi no és gaire bon dia. I per què no, cuquet? Com que em semblava que feia bon dia, jo creia que tothom pensaria el mateix que jo. Tota la vida he volgut veure el món i anar a molts llocs, però sóc un simple cuc i no podré veure res de res, ni el mar, ni els boscos, ni els volcans. Doncs jo tinc la solució al teu problema. Només cal que vagis més de pressa. Però no una mica més de pressa, moltíssim més de pressa. Mira'm a mi. Si vaig a poc com tu, no arribo gaire lluny, però si vaig molt de pressa... Ara sóc aquí, ara sóc allà, ara aquí, ara allà, i ara aquí, i ara aquí. I ara allà, i ara aquí. Milo, crec que hauríem d'anar a veure què li passa a la Momo. Fa unes coses molt estranyes. Que et passa res, Momo? A mi no em passa res, però el nostre amic Cuc està molt trist perquè vol viatjar i veure món i no pot, pobret, perquè com que és tan lent mai no arriba enlloc. Per això jo li deia que si anés molt i molt de pressa arribaria a més llocs. Però, Momo, que no ho veus que tu vas molt més de pressa perquè ets una vaca veloç? Però que el Cuc no podrà anar mai tan de pressa com tu. Ell és molt petit i no té unes potes grosses com les teves. Ei, que jo no tinc les potes grosses. Amic Cuc, no estiguis tan trist. T'asseguro que d'aquí pocs dies podràs anar tan lluny i tan de pressa com vulguis.
Això és impossible. Has sentit parlar de la metamorfosi? No. Doncs és una cosa fantàstica que està a punt de passar-te. Aviat deixaràs de ser un simple cuc i et convertiràs en la papallona més bonica i elegant de la vall. Una papallona? Quan els hi arriba el moment, els cucs es converteixen en precioses papallones i així poden volar on vulguin. I quan serà que em convertiré en papallona? La primera cosa que has de fer és fabricar un capoll de fil i posar-t'hi a dormir. I quan et despertis ja seràs una papallona. Moltes gràcies, amics. M'heu fet molt feliç. Momo, tingues paciència. El nostre amic Cuc no es convertirà en una preciosa papallona en un dia. Doncs jo em quedo aquí. Com vulguis. Adéu. Adéu! Ja surt, ja surt, ja surt! Mireu, nois, ja surt! Ànims, amic Cuc, tu pots, ànims! Ara ja no és un cuc, ara és una papallona. Això tant és. El més important és que s'ha convertit en una papallona preciosa. Sí! Oh, que bonica! Jo vull ser una papallona com ella, tan maca i tan rebonica. I jo també. Ets molt bonica! Vola, papallona, vola! Vola, papallona, vola cap on tu vulguis. Ara ja pots anar a tots els llocs que volies veure. Vola lliure com el vent!